Aquest ha estat el guanyador del concurs de pessebres organitzat pel grup de dones Alamanda durant aquestes festes de Nadal. El seu autor és el Gabriel Coll i, entre d'altres coses, el jurat ha valorat que, a banda de les escenes bíbliques més tradicionals, el conjunt també inclou reproduccions d'alguns edificis emblemàtics de Vandellòs, com Ca la Torre o l'Església. El segon classificat en aquesta categoria d'adults ha estat Josep Soler, guanyador de l'any passat. En categoria infantil, les guanyadores van ser Júlia i Anna Domènech, amb un pessebre que destaca per les seves grans dimensions, el més gran de tots els que s'han presentat enguany. En segona posició va quedar Anna Boquera. En total, en el concurs de pessebres d'enguany es van inscriure 8 participants, 3 d'adults i 5 d'infantils. Un jurat de 5 persones va passar casa per casa per avaluar-los. Els criteris per puntuar els pessebres han estat l'originalitat, la dificultat, la il·luminació, l'ubicació i les dimensions. Els guanyadors es van fer públics al Parc de Nadal. Els premis han consistit en lots de la cooperativa pels adults i material escolar i cultural per als infantils.